La Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central aprova el nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal d'Avià, en el que es preveu la creació de 760 habitatges nous i la cessió del llac de Graugers a l'Ajuntament per tal de fer-ne un parc públic. L'Ajuntament de Berga desfarà amb tota probabilitat l'actual ordenació viària de la part final del carrer Pere III i el deixarà com estava abans, és a dir, amb 3 carrils. Les queixes veïnals i les cues a qualsevol hora fan desviar l'Ajuntament que havia planejat el canvi com una prova. La CUP fa una valoració molt positiva dels actes organitzats al voltant de la Diada de l'11 de setembre. Per la quarta marxa de torxes, la CUP diu que es van concentrar unes 500 persones i el sopar també va ser tot un èxit. La Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central va aprovar ahir el nou Pla d'Ordenació Urbanística d'Avià i dona llum verda a la creació de 760 habitatges nous al poble i la cessió del llac de Graugers a l'Ajuntament perquè aquest sigui un parc de caràcter públic. El director general d'Urbanisme de la Generalitat, Pere Solà, ha explicat que amb el nou POUM, Avià s'adapta al nou pla territorial seguint una estratègia de creixement moderat. De fet, es redueix la superfície destinada a sòl industrial, després d'una previsió amb desmesura, contemplant la indústria existent i la possibilitat de construir noves implantacions de petit format. Dins del nucli urbà es destinen els buits urbans a la construcció de 200 nous habitatges. Alhora es planeja un nou vial d'accés a Avià, de continuïtat amb un vial de ronda que es planeja perimetralment i que permetrà tenir una alternativa d'accés directe al nucli i al barri vell. Una de les principals novetats del POUM fa referència al nucli de Graugers. La comissió ha reconegut el valor històric i patrimonial, amb un seguit d'edificis que es destinaran a l'activitat turística, obrint la possibilitat de fer instal·lacions hoteleres. Es redueixen les pretensions d'antics plans que s'havien fet però es manté un sostre de 16.000 metres quadrats. D'aquesta manera, algunes naus actuals es podran substituir per un conjunt residencial. Ara bé, abans d'impulsar aquest sòl residencial a Graugers, com a condició s'haurà de desenvolupar l'àmbit turístic i, en aquesta línia, formalitzar la cessió del llac a l'Ajuntament per part dels seus propietaris. Solà ha assegurat que el llac artificial té una bellesa excepcional i és un valor tant des del punt de vista paisatgístic com a recurs econòmic. Alguns veïns del carrer Pere III de Berga s'han queixat públicament de l'error que representa per a ells haver modificat la circulació de la part final del tram, just a tocar de la rotonda de la benzinera. Els veïns es queixen que la desaparició d'un dels carrils d'anada representa fer més cues i que aquestes cada vegada són més llargues, fins al punt que molts veïns prefereixen sortir de Berga i agafar la C16 abans de fer cues que no s'acaben mai. L'Ajuntament va anul·lar un dels 3 carrils, el que donava entrada al Passeig de la Pau, suposadament perquè els vehicles l'utilitzaven poc. Amb la desaparició del carril es van crear noves places d'estacionament, però la prova ha resultat un problema i després d'unes setmanes en funcionament, l'alcalde és conscient que no funciona i que segurament es tornarà al model anterior. Aquí quan es va asfaltar tot aquest carrer, es va repintar de manera diferent del que estava. Nosaltres en som conscients que allà ja hi havia cues, se'n continuen produint i la sensació nostra, almenys la meva particular, és que se n'estan fent més, això és cert, dona aquesta sensació i nosaltres en aquestes setmanes estem acabant de valorar la situació, però si aquí hi ha hagut un error per part de l'Ajuntament amb aquest pintat, tant des de l'equip de govern com des dels tècnics municipals, no dubtarem ni un moment de corregir-ho i tornar a rectificar amb el sentit en què estava. Hi havia 3 carrils, tornar-ho a posar com estava mentre no es trobin d'altres solucions de circulació a la ciutat. Les cues, segons els veïns, van ser especialment llargues per la Fira de Santa Tecla, on per la sortida d'alguns actes especialment participats, el carrer va actuar com un coll d'ampolla. La candidatura d'Unitat Popular ha fet una valoració dels actes organitzats al voltant de l'11 de setembre.
juntament amb els col·lectius juvenils Maulets i Casal Panxo. La marxa de torxes, que enguany arribava a la quarta edició, va comptar amb la presència, segons la CUP, de 500 persones. En les anteriors convocatòries mai s'havia registrat aquest volum de participants. Pels membres de la CUP, actes com aquest demostren que la centralitat política berguedana s'ha desplaçat definitivament cap a la independència i per això advoquen perquè tots els berguedans i berguedanes que vulguin construir la independència des del nostre municipi s'animin a fer-ho. També valoren molt positivament el resultat del sopar de militants, que, segons expliquen, va permetre, d'una banda, millorar la cohesió interna del grup i, de l'altra, agafar energia i forces per encarar els 8 mesos que falten per les properes eleccions municipals.